L'estel de Nadal. Dalt de tot d'una muntanya nevada vivien en Nil i en Max. Avui ha nevat molt. Haurem d'anar a la vall perquè mengin els animals. El temps passa molt ràpid i sense que se n'adonessin, enfosqueix ràpidament. Se'ns ha fet molt tard. Hem de tornar ràpid a casa. I així el tinc el pressentiment de que el llop està a prop. Aquesta vegada no s'escaparan. Em menjaré totes les ovelles. Aquesta vegada marxaré, però en tornaré a veure. Aquesta vegada el llop ha estat molt pesat. Mira, Max, has vist que hi ha un estel molt estrany al cel? Fa dies que veig aquest estel que cada dia es fa més gran. Què deu ser? No sé què deu ser, però cada vegada que la miro sento una sensació estranya. Oh, qui ets tu? Sembles un àngel. Sí, és cert. Sóc un àngel, us he d'explicar que heu de fer un viatge i que l'estel us guiarà. Però què ha passat? És molt estrany. Ha passat una cosa molt important. Ha nascut el nen Jesús. A la muntanya. Molt bé, doncs ara anirem a descansar i sortirem demà a la sortida del sol. Aquest deu ser el camí que hem de seguir. Sí, sembla que serà un camí molt llarg. Mira, Nil, fa tan fred que el riu s'ha congelat. Aprofitem per creuar l'altra banda. Cada pas els allunyava de casa, però també els acostava a una aventura inesperada. Tots els animals senten la crida de l'estel màgic i segueixen el mateix camí. Tot és pau, una llum suau omple tot. El nen dorm dins un llit de palla i el temps s'atura a poc a poc. No porten or ni grans tresors, només llana i un somriure. Però aquell petit regal esdevé el més pur tresor. Sembla que hem arribat a Betlem. Ara hem de buscar el nen Jesús. L'estel ens ajudarà a trobar-lo. Brilla l'estrella. Mira, Max, és un bebè molt especial. Nosaltres no tenim res. Només li podem oferir llana perquè estigui calent. Moltes gràcies, nens. Sou molt amables i teniu un gran cor. Ens ha agradat molt venir a veure el nen Jesús, però ara hem de marxar. Adeu! L'estrella els va guiant. Brilla l'estrella. Hola, nens. Sabeu el camí per arribar al naixement de Jesús? Sí, és cap allà! Pel caminet de la muntanya passa. Estic content de tornar a casa. Ja quasi hem arribat. Ostres, mira quina panxa té el tió. Anem a veure si caga regals. Brilla l'estrella. Caga tió, caga torrons, de velanes
Els dos pastorets celebren el Nadal amb els seus amics i són molt feliços.